Els missatges habituals en la prevenció del VIH-Sida es refereixen a que s'ha baixat la guàrdia i s'ha produït un descens de l'ús del preservatiu que està portant a un major nombre d'infeccions. L'ús de protecció esdevé clau per frenar l'avanç de la malaltia, però no es contraposa a d'altres estratègies de prevenció menys conegudes, però també fonamentals, com ara la realització de proves periòdiques entre els col·lectius més vulnerables per la detecció precoç de la malaltia. La detecció precoç és molt important perquè la majoria de les infeccions que es produeixen en aquest moment provenen de persones infectades que no coneixen el seu seroestat, persones que no fan tractament. La detecció precoç sempre ha estat important pels beneficis terapèutics que comporta per la persona afectada, però en aquest moment en què se sap, en el que sabem, que amb la càrrega viral indetectable, quan una persona fa tractament, la probabilitat de transmetre el VIH és pràcticament nula perquè es redueix en més d'un 96%, és un concepte que és el concepte de test and treat, o de fer la prova i tractar, que juntament amb altres estratègies preventives potser ens ajudi, jo confio i penso que serà així, a poder posar una mica el peu al coll a aquesta situació que ja es perllonga durant més de 30 anys i que afecta de manera molt particular el col·lectiu d'homes que tenen sexe amb homes. Pujol remarca que el col·lectiu d'homes que practiquen sexe amb homes també tenen un alt índex de prevalència que els situa en un grau de major vulnerabilitat que d'altres. En el moment de la primera infecció, que és quan algú s'acaba d'infectar i moltes vegades no té símptomes, la càrrega viral és molt elevada i el virus es transmet amb molta facilitat. El col·lectiu homosexual té una prevalença molt elevada de VIH, que això no és nou, i per tant una situació molt complicada, en la que la probabilitat d'infectar-se també és molt elevada. En aquest sentit, el portaveu del projecte dels NOMS assenyala que tant l'ús del preservatiu com la detecció precoç són dues estratègies preventives que es complementen i sumen en la lluita contra l'expansió de la malaltia. Per promoure la realització de proves del VIH-Sida amb regularitat entre els grups socials amb major vulnerabilitat, es va impulsar la Setmana Europea de la Prova del VIH-Sida, que va tenir lloc la darrera setmana de novembre. La iniciativa comptava amb un doble objectiu: els beneficis terapèutics que té la detecció precoç i la funció que té com a eina preventiva. Aquesta primera edició d'aquesta Setmana Europea de la Prova del VIH que es posa en marxa a partir d'una experiència pròpia i molt propera, que és el dia de la prova del VIH que vam instaurar Projecte dels Noms, va posar en marxa a Espanya fa 10 anys, l'any 2004, i a partir d'altres experiències similars com les promogudes per la Terrence Higgins Trust al Regne Unit, i una colla d'activistes ens vam trobar a la primavera passada, concretament el mes de maig d'aquest any de 2013, i vam pensar que seria bo promoure aquesta experiència a nivell global, a nivell europeu, i penso que ha tingut molt bona acollida. L'impuls d'aquesta iniciativa va ser a càrrec de HIV Europe, una plataforma amb l'objectiu de promoure el diagnòstic precoç de la infecció com a forma de prevenir-ne de noves i de poder avançar-se a l'expansió del virus. En el marc d'aquesta setmana, el comitè 1 de desembre va presentar el passat 23 de novembre a Barcelona el vídeo La prova del VIH en parlem, realitzat pel mateix comitè amb la col·laboració de totes les entitats membres i que pretén conscienciar de la importància de la realització periòdica de la prova. I aquestes són les tires reactives, aquesta és la de sífilis.